el problema en relació als autors d'obra polèmics. És un tema molt vigent, sobretot aquest any que se celebra l'aniversari de Picasso i tot plegat, ha sortit molt a la premsa, i jo diria que és un tema més mediàtic que real. Hi ha, d'entrada, un artista, des del moment en què existeix la figura de l'artista, per essència, serà una personalitat polèmica, perquè és això el que busca. I de fet no és una qüestió nova, de fet, no ho sé, per citar dos autors literaris com Baudelaire o Flaubert, van ser condemnats a la seva època per les obres que havien publicat, obres com Madame Bovary, que ara ens faria difícil entendre per què algú podria condemnar Flaubert per haver escrit Madame Bovary. El que no hem de fer en cap cas és jutjar ni la producció ni els artistes en base a criteris que no són els de la seva època. Si nosaltres afirmem que Picasso era un masclista, segurament tenim tota la raó del món, però la pregunta és, era menys masclista Picasso que la major part dels homes de la seva època? I la resposta segurament seria que no. Aleshores, és normal que en el context de Picasso els homes fossin d'aquesta manera. Això afecta la seva obra o no l'afecta? Bé, aquest és un tema ja una mica més complicat, però en síntesi, més que condemnar, el que hauríem de fer és analitzar, estudiar i sobretot contextualitzar l'obra per explicar-la bé en el seu context, sense amagar tampoc, que és un dels problemes, és una mica el que s'ha fet fins ara, amagar aquells aspectes foscos d'aquestes personalitats.